Aquesta ruta que transita per la vessant est de Collserola és eminentment arquitectònica i els seus atractius abarquen més de 1000 anys d'història. El punt d'inici és el barri de Sant Genís dels Agudells, on hi ha el conjunt del Patronat Ribes, unes edificacions hospitalàries de l'arquitecte Enric Sagnier que exploren les formes del barroc popular català. Destaquen els seus relleus en terracota. El Museu Palmero és una masia del segle XV declarada Patrimoni Històrico-Artístic i que acull una col·lecció permanent de pintures del maestro Palmero. La ruta també s'atura a la magnífica masia Can Soler, situada a prop del torrent de la Font del Bacallà i a l'antiga església de Sant Genís dels Agudells, el cementiri de la qual és l'únic de la ciutat que es manté dins del nucli urbà i no és de titularitat municipal. La ruta deixa enrere aquestes construccions tradicionals per endinsar-se a Montbau, un barri construït fa una mica més de 50 anys i que aplega diversos exemples de construcció racionalista. Al Pla de Montbau es pot veure la planificació dels espais públics, els serveis, la disposició dels blocs d'habitatges o els enjardinaments. Les Cases Blanques, amb 52 habitatges unifamiliars inspirats en els models de Le Corbusier, és un altre bon exemple d'aquesta arquitectura racionalista. La ruta ens porta a visitar algunes de les zones senyorials més majestuoses d'Horta-Guinardó, com el Palau de les Heures. L'edifici destaca per les 4 torres rodones coronades per pics cònics a l'estil dels xatós francesos, les escultures i l'al·legoria de les 4 estacions que hi ha a la façana. I finalment, l'itinerari també ens proposa passejar i deixar-se seduir pels jardins extraordinaris del laberint d'Horta, els més antics de la ciutat i una joia autèntica al peu de la serralada barcelonina.